Descendim des del cel del present al laberint de la història. Als atsukaks d'un Islam vençut per Jaume I. Que buscava refugi en els graners comunals de tribus berbers. Travessem per portals de muralla, obra de moros i cristians, i per ponts de calçades medievals, i per un camí de fàbriques i barrancs, arribem a Ontinyent, la gran vila reial. El Palau de la Vila ens espera majestuós. Els tresors de l'església de Santa Maria ens inviten a passejar pel carreram medieval. I a visitar museus d'arqueologia i de festa. La ciutat que commemora esplèndidament la conquesta feudal i que fa del Pou Clar una fàbrica de vida. El camí reial ens du al Morisc Aljorf, a tocar d'Albaida. La vila d'Albaida, fundada per Jaume I, amaga museus, on descobrir l'obra de Segrelles i altres valors patrimonials. Des del Palau Gòtic accedim al Palau Barroc. Abans de meravellar-nos amb l'església arxivestral. Escenari de festes que uneixen religions i combats per la fe. Entre ermites gòtiques i riuets agradables, arribem a Bufali. Antiga alqueria àrab, camí de Montaverner. El molí ens dona la benvinguda a Montaverner. Jaume I s'ocupa personalment de fundar Montaverner. En una terra fèrtil, de vinyes i de vi. Un escut de pedra ens recorda la gesta. Entre Montaverner i la Pobla planeja el camí reial, que vertebra una vall entre la Serra Grossa i el Benicadell, enmig de la qual s'alça la Pobla del Duc. La Pobla del Duc, terra de masos i de cases de llaurador. De llars de senyorets i palaus de cavallers. Recupera memòries i genera tradicions. D'allí passem a Llutxent, terra de castells i miracles.
i sangonoses batalles de moros i cristians, on les ermites amaguen secrets increïbles i els monestirs ens ofereixen repòs. Una senda morisca recorre Castelló de Rugat. Poble de carrers ombrívols, mesquites i aljubs. Presidit per un Castelló convertit en ermita. Terra de fang i de gerres morisques, per on s'arriba a Rugat i la seua mesquita església. Als carrerons islàmics d'Aielo de Rugat. Al molí i al castell on Alasraq preparà l'emboscar a Jaume I.